Benvinguts a aquesta taula rodona que porta com a títol La geografia a l'educació secundària, currículums inspiradors de diferents països del món i el cas de Catalunya. Bé, dins de les dificultats i inconvenients de la pandèmia, és un luxe poder tenir via telemàtica aquests convidats i convidada, que ens parlaran des de Berlín, Santiago de Compostela i Cubelles o Vilanova. No sé. Així que un plaer presentar-vos els ponents d'aquesta taula. En primer lloc, parlarà amb Peter Bagoli Simó. Ell té el doctorat en Geografia Humana a Tübingen i té formació en Geografia, Biologia i Filologia Alemanya. Des del 2012 és catedràtic de Didàctica de la Geografia a la Universitat de Humboldt, a Berlín. Peter Bagoli Simó ha fet recerca en camps diversos, com anàlisi curricular comparativa, coneixement geogràfic, educació per al desenvolupament sostenible o llibres de text i metodologies per a l'aprenentatge. També prèviament ha treballat com a professor de geografia secundària a Alemanya, a Mèxic i a diversos països d'Europa Oriental. Així, el professor Bagoli Simó ens farà una passejada per diversos currículums de geografia de diferents països que crec que ens inspiraran i ens donaran bones idees. Ell també ha treballat formant professors de geografia que no són geògrafs. I això és interessant perquè aquí, com bé sabeu, la major part de professors que imparteixen geografia secundària no són geògrafs. En segon lloc, Valeria Paul, que és doctor en geografia per la Universitat de Barcelona, farà la seva intervenció. Ell ha impartit classes a diferents universitats, com la de Barcelona, Vigo o Western Australia, però actualment, des del 2015, treballa a la Universitat de Santiago de Compostela. Ell té diferents línies de recerca, com geografia rural, àrea de respecte a àrees periurbanes, turisme rural i estudis relacionats bastant amb paisatge. És investigador del grup ANTE, que és un grup d'investigació d'anàlisi territorial, que és pluridisciplinari. I fa poc van fer aquest llibre presentat aquí, que és Espanya, geografies per a un estado postmoderno. És coordinador del màster de planificació i gestió territorial, director del CER, que és el Centre d'Estudis Euroregionals, i vocal de la Societat Catalana de Geografia. Però no l'hem convidat perquè ens parli de paisatges rurals, sinó sobre alguns estudis en què ha tractat sobre la docència de la geografia, analitzant aquesta inèrcia que tenim d'una geografia descriptiva i memorística, explicant-nos el perquè i comparant-la, per exemple, amb el cas d'Austràlia, que bé coneix. En tercer lloc, aterrant a una escala més local, ens parlarà la Sònia Ruiz Conesa, que és directora de l'Institut Cubelles des del 2017. Ella és llicenciada en geografia per la Universitat de Barcelona i una persona molt implicada i participativa en temes de didàctica. És membre de la Societat Catalana de Geografia des de fa més de 25 anys, membre de la Geographical Association, membre de l'Associació Espanyola de Geografia, l'AGE, i del seu grup de treballs sobre didàctica de la geografia, en el qual cada any hi participa presentant comunicacions sobre experiències d'aula, posant l'accent en l'ús de les TIC, l'avaluació, l'enfocament AICLE, entre d'altres. Des del 2007 manté un blog a l'ICTEC sobre geografia amb materials de l'ESO i ha col·laborat com a professora associada al màster de formació del professorat de secundària de la UB i al màster que aquesta universitat va organitzar a l'Equador el 2015. Ha col·laborat amb DIGEX de la UB, amb georecursos de la Rovira i Virgili i la Sònia Ruiz ens aportarà una visió molt més propera sobre com la geografia es pot obrir pas entre currículums, projectes de centre, etc. I jo mateix, que sóc Jordi Royo Climent, professor de Geografia i Història a l'Institut Pau Claris de Barcelona i des del 2018 formador i assessor d'aquest currículum competencial des del Servei Tècnic de Currículum de la Generalitat. Bé, ha entrat ja bastanta més gent. Bé, em sembla que no cal que us expliqui gaire la situació actual de la geografia a les aules, perquè m'imagino que molts l'heu viscut en primera persona. Per donar pas a les ponències, tenim un currículum per competències des del 2015
I amb aquelles tres competències geogràfiques, les 5, les 6 i les 7, que parlen de coses ben competencials. O sigui, aquestes competències ens diuen o parlen de coses com interrelacions entre els elements de l'espai geogràfic, gestionar les activitats humanes al territori, parlen de criteris de sostenibilitat, d'aplicar els procediments de l'anàlisi geogràfica, de la cerca i l'anàlisi de diverses fonts, d'interpretar l'espai i prendre decisions, d'analitzar diferents models d'organització política, etc. També tenim unes competències que no són pròpiament geogràfiques, que ens parlen de pensament crític, participar o comprometre's, que ens van molt bé per ensenyar geografia. I després el propi currículum, en desplegar-se, ens orienta cap a unes idees clau com visió sistèmica, multiescalaritat, interculturalitat, sostenibilitat, justícia social. Així que podríem dir que el currículum en si el tenim a favor. En canvi, si mirem els temes que surten al currículum, el que serien els continguts curriculars, ja hi trobem una cosa que s'assembla més a l'índex del llibre de text. Però el propi currículum diu que aquests continguts no són obligatoris. No diu que s'hagin de fer tots aquests temes, però és el que sempre hem vist fer. Són els temes de l'imaginari col·lectiu, d'aquesta geografia descriptiva. I sortir d'aquesta inèrcia ens costa molt. És difícil generar una nova zona de confort en què puguem ensenyar geografia d'una forma útil i competencial. I aquest seria el punt en què, en la meva opinió, estem. Per tant, tenim d'una banda una tradició d'innovació educativa a Catalunya molt potent i molt interessant, però per l'altra, una forta inèrcia descriptiva, que ens explicarà en Valeria Paul, més altres problemes, com la falta de formació o predominança dels historiadors entre els professors que imparteixen geografia. Això hauria de ser una oportunitat per fusionar l'aprenentatge de geografia i història, ara també que es fan tants projectes, però falten eines, tant als historiadors com als propis geògrafs. Aquest pot ser el punt de partida per les presentacions i seran de 15 a 20 minuts i després podem tenir un torn de paraules per fer una mica de debat. Dono pas així al doctor Bagoli Simó, que per cert no parla català, és alemany, tot i que l'entén una mica. Si us voleu adreçar a ell, ho podeu fer com vulgueu, però us entendrà millor en castellà i si no, doncs ja anirem traduint i resolent dubtes sobre la marxa. Així que, Peter, cuando quieras, gracias por estar conectado. Muchas gracias. Y a ver, vamos. Gracias. ¿Se puede ver? Sí. Perfecto. Muchas gracias por la introducción y la posibilidad de participar. Voy a tratar de ofrecer un par de ejemplos de currículos de geografía y de varias asignaturas donde la geografía forma parte, como ciencias sociales, estudios sociales de tres continentes. Y al final, aquí está el plan de la presentación. Voy a empezar por hablando un poco de México, luego países de Europa del Este, porque ofrecen algunas peculiaridades que son interesantes para nosotros. Voy a pasar por Alemania y luego vamos a ver que es un currículo muy autónomo, de alta autonomía, como en Nueva Zelanda. Y un ejemplo menos bueno, pero también interesante desde la perspectiva regional, de Canadá. Y en lugar de conclusiones, dos o tres marcos teóricos, digamos, cuáles podrían ser utilizadas para discutir los ejemplos, los escasos de estudios que voy a presentar. Pues entonces, mirando a los 15 minutos, voy a tratar de ser un poco más rápido. Entrando en México, creo que no es el primer ejemplo que la gente espera hablando sobre Latinoamérica con decisiones curriculares muy exitosas, pero en realidad, que a mí me parece muy interesante a nivel del currículum hecho en México es realmente la combinación entre contenidos y la prescripción curricular que ocurre en un contexto donde las escuelas normales superiores forman el profesorado y la formación docente realmente pasa en un lugar bastante lejano de la geografía. Entonces entramos en aulas donde la mayoría del profesorado nunca ha estudiado geografía y solamente con estos documentos curriculares y con libros de texto gratuitos desde los 60 puede impartir geografía en México.
Desde los conceptos básicos, lo que es bastante interesante es que el mismo concepto de espacio geográfico en el currículo mexicano, como ustedes pueden observar, está incorporando el mismo concepto de educación para el desarrollo sostenible y desarrollo sostenible con componentes sociales, políticos, económicos, culturales, etcétera. Pero en el centro se encuentra el mismo espacio geográfico, ¿cuál? Se observa a dos niveles de escala, geografía de México y del mundo, y siempre vamos comparando el país, el territorio nacional con lo que está pasando en el mundo, y es siempre basado en los elementos de la naturaleza, de la sociedad, de la economía y realmente esta condición postcolonial indígena que es muy, muy típica para el contexto mexicano. Lo que es a través de este concepto de la geografía que es muy fuerte para el último año cuando se imparte la geografía en el séptimo primero de secundaria y luego ya no existe la geografía como es asignatura en el currículo, pues es muy interesante cómo el gobierno federal mexicano a través de los estados trata de guiar al maestrado. Tienen un documento de más de 200 páginas de indicaciones curriculares, por ejemplo, aquí el trabajo con mapas para el desarrollo de aprendizajes geográficos, cosas que para nosotros son muy claros, pero para maestros y maestras que no tienen nada que ver con la geografía, pues aquí pueden, descritos en extenso, leer lo que deberían hacer. O sea, es un currículo al lado del libro de texto que puede facilitar la enseñanza de la geografía a través de personas por personas que no tienen ninguna formación geográfica. Aquí, por ejemplo, en la introducción también a las maestras y los maestros de México. O sea, tenemos aquí un currículo que es sumamente prescriptivo, de un diseño muy interesante y, digamos, muy moderno, vinculando la geografía con el desarrollo sostenible. Tiene las temáticas bastante abiertas, pero por medio del documento curricular, del mismo documento curricular y también de los libros de texto, existe el control excesivo del gobierno de lo que debería ser enseñado y realmente la profesionalidad del profesorado aquí no existe, aunque el currículo, como digo, puede ser muy interesante. Pasamos por otras regiones después de 50 años de comunismo. En Europa del Este tenemos una llegada de la educación basada en competencias muy, muy lenta. Podría decir que países de la Unión Europea, cuales dicen que todavía no tenemos una educación basada en competencias como lo deseamos, podrían mirar a Europa del Este, donde todo esto todavía no ha llegado, o si ha llegado, por lo menos ha llegado en el papel, pero no ha entrado en la estructura, en el mismo centro de los documentos curriculares. Entonces, aquí existe una situación muy interesante y desde la perspectiva de la disciplinaridad geográfica muy interesante, competencias según contenidos. ¿Qué significa esto? He elegido aquí para ustedes el ejemplo rumano porque se entiende un poco más, un poco mejor a través del español y el catalán y también porque muchos de ustedes trabajan con alumnados desde Moldova o Rumania que llegan a España, pues entonces podría ser interesante ver cómo se enseña y qué es que los padres, los papás piensan de la geografía. Pues es una disciplina muy descriptiva, pero como aquí se puede ver, las competencias son realmente geográficas, o sea, son competencias que tienen sus orígenes en los contenidos geográficos y en la práctica de enseñar la geografía de una manera descriptiva, pero con la ventaja de tratar de definir competencias cuales son realmente relevantes para la geografía y no para otras asignaturas o, como se dice, 21st Century Skills, que son importantes, pero no son tan de importancia para la geografía. Y como se puede notar aquí, los contenidos también son bien prescritos, lo que el profesorado tiene que hacer. Tenemos aquí una perspectiva muy regional a lo largo de unidades territoriales y aquí vamos de una manera muy, muy, muy tradicional, pasando por diferentes subdisciplinas de la geografía. O sea, en términos genéricos, no es un currículo muy bueno, pero todavía sigue conservando elementos de una geografía que conserva algunas
conexiones con la misma asignatura académica geográfica y también trata de establecer competencias cuales son originales geográficas y no son impuestas desde afuera. Y por esta, digamos, lente tradición de translación, transformación societal que hubo después de 1989, todavía seguimos con asignaturas independientes cuales conservan su identidad disciplinar, lo que en estos tiempos a mí me parece muy importante, pues por eso les traje este ejemplo, para ver que todavía seguimos en algunos países con una geografía en el centro, pero obviamente si vamos observando la utilidad para la vida inmediata de los estudiantes, pues entonces esto es otra cosa y sobre esto se puede hablar, debería mejorar también este aspecto, pero es interesante observar cómo podemos seguir con la geografía en el centro. Pasando por Alemania, como ustedes saben, tenemos 16 estados y en contraste con España, donde son elementos mínimos que varían según las comunidades autónomas. Aquí cada tipo de escuela, cada estado tiene su currículo propio. Entonces tenemos aquí más de 50 currículos de geografía. Y tengo aquí el ejemplo berlinés porque es único, tiene el espacio postsocialista y el del occidente de Berlín occidental desde el pasado y tenemos aquí un currículo sumamente basado en competencias de alta autonomía que, como se puede ver, pone en el centro actuar de manera geográfica, significando que todo conocimiento que no es útil y no puede llevarnos a actuar de cualquier forma, pues no se considera importante. Y esto es un gran problema porque, como sabemos, muchas cosas son relevantes e importantes a través de lo que nos parece en estos momentos y para el cotidiano del alumnado también importante. Y una geografía tan sencilla, solo mirando qué está pasando en el hoy y aquí, a mí me parece muy, muy fatal, pues por eso este currículo a mí no me parece muy, muy bueno. También pueden ustedes observar que tenemos 5 áreas de competencia desde los cuales entender sistemas ni siquiera se llama conocimiento geográfico y orientarse son realmente geográficas, aplicar métodos, comunicar, juzgar, son áreas de competencia igualmente importantes como las geográficas que también aparecen como parte de otras asignaturas. Pues entonces vamos viendo aquí una erosión de los elementos geográficos y no estoy hablando solamente sobre contenidos, sino solo el realmente geográfico que esta asignatura puede ofrecer. Y vamos entrando poco a poco a gran velocidad en un área donde la geografía está, bueno, ofreciendo ayuda para otras cosas más genéricas y está perdiendo su identidad disciplinaria. También tenemos un gran problema con los conceptos básicos en toda Alemania que estamos utilizando para el desarrollo de documentos curriculares, porque a través de la discusión a lo largo del desarrollo sostenible, tenemos aquí realmente una perspectiva sistémica de la geografía, pues vamos a jugar que podemos dividir el mundo entre un mundo físico y en otro humano, y luego vamos escogiendo como categorías de análisis estructuras, procesos y como otras categorías la escala geográfica, y pues entonces miramos, analizamos este sistema y vamos a entender el mundo en que vivimos. Desafortunadamente, el espacio percibido o el espacio construido tan importante para el mismo cotidiano que vamos diciendo todo el tiempo en la educación basada en competencias, pues esto no tiene lugar o tiene muy poco lugar en una perspectiva tan sistémica de la geografía. Y obviamente cuando decimos que tenemos que ser la asignatura más importante para el desarrollo sostenible, pues tenemos muy pocos caminos de elegir si no queremos pensar de una manera tan sistémica. Y eso me parece, lleva muchas desventajas para la formación geográfica. A nivel de contenidos, aquí esto no se entiende, pero solo para visualizarlo un poco, tenemos un currículo que tiene muy pocos contenidos que se deben de enseñar. Por ejemplo, aquí hablamos sobre recursos y el profesorado tiene que elegir recursos naturales, abióticos, bióticos, pero ¿cuáles ejemplos y vinculados con cuáles ejemplos regionales? Todo esto se puede escoger. O sea, tenemos una alta autonomía que
obviamente resulta fatal en el momento cuando tenemos un profesorado sin formación geográfica o con una formación muy, muy superficial en la geografía. Tenemos maestros y maestras que son pedagógicamente muy bien formadas, pero saben menos y menos y menos de la geografía. Y entonces, claro, van reduciendo la geografía a elementos muy banales y cotidianos que está llevando a punto de sacar la geografía como asignatura del currículo. O sea, tenemos una media hora en la semana estos días y estamos en la lucha de no perder esta misma media hora. Es surreal realmente. Cuando hablamos sobre desarrollo sostenible, nosotros somos la asignatura, pero obviamente con esta estrategia no estamos alcanzando lo que los diseñadores de currículo estaban planeando de alcanzar. Bueno, y llegamos a un punto que mucha gente en el mundo considera muy importante y muy relevante, un ejemplo estupendo de Nueva Zelanda. La asignatura de ciencias sociales, como en España y otros lugares por toda América Latina y Norte América, donde tenemos la geografía formando parte de una asignatura mucho más grande. En este caso, la alta autonomía significa dos elementos. Aquí son los elementos del documento curricular tan sencillos como ustedes lo pueden ver aquí. Learning Area Structure, o sea, la estructura de áreas de formación son realmente cuatro: identidad, cultura y organización, lugar y medio ambiente, continuidad y cambio, y el mundo económico. Y pues aquí tenemos que tener todas las perspectivas de la historia, de la geografía, de la antropología, de la sociología, de la economía, de las ciencias políticas, etcétera, etcétera. O sea, una variedad de disciplinas que tienen que entrar, no solo geografía, historia, economía. Entonces, aquí no tenemos una geografía reducida a la topografía, como aparece en la mayoría de los países de América Latina y de África, en los contextos de asignaturas como ciencias sociales, estudios sociales, sino aquí tenemos realmente una asignatura que está mirando la sociedad a través de algunos conceptos, pero a través de place and environment, la geografía física va disminuyendo cada vez más y más y más, y tenemos solo una perspectiva enfocada en la sociedad, y ahí sabemos que la economía y la demografía tienen otras cosas que puede enseñar en comparación con la geografía. Entonces, aquí realmente miramos la pérdida de la contribución geográfica a la educación de los estudiantes. Tenemos también la alta autonomía de este currículo, que resulta muy difícil para el profesorado también, porque tienen que tomar todas las decisiones y sin una formación continua esto no puede pasar. Y finalmente, el ejemplo de Canadá, que no es tan bueno, de ciencias sociales, una autonomía a través de contenidos. Como ustedes saben, las provincias canadienses tienen sus documentos curriculares separados. En Quebec son diferentes que en las provincias anglosajonas. Aquí tengo el currículo de Ontario porque es lo más poblado, la más poblada de las provincias. Y como ustedes pueden ver, aquí tenemos las diferentes asignaturas y algunos conceptos básicos cuales aparecen en este documento curricular. Y como se nota, la geografía solo tiene una significancia espacial y interrelaciones, por ejemplo, o desarrollo, podríamos decir, es importante, pero como continuidad y cambio o consecuencia y causa, todos estos aspectos, como pueden observar, no forman parte de la geografía. Entonces, tenemos aquí una estructura que está quitando mucho de nuestros conceptos básicos y céntricos de la geografía, y también se utiliza la geografía como una introducción, una versión muy, muy conectada al espacio material del mundo, y luego vamos entrando en la sociedad, en lo imaginado, etcétera, etcétera, a través de completamente diferentes asignaturas. Y también aquí pueden ustedes observar los diferentes niveles de educación. Estos son competencias muy genéricas que no tienen nada que ver con la geografía, sino pueden ser aplicadas de tal forma a todos los elementos cuales se encuentran en la
en el documento curricular. Obviamente esto es tan crítico para la historia o para la economía también, pero como la formación de la mayoría es a través de la historia, pues existe la autonomía curricular de elegir estos elementos y entonces vamos adaptando los contenidos que conocemos a este currículo de alta autonomía, podríamos decir, pero muy prescriptivo en términos de lo que debería ser presentado en términos de competencias genéricas a través de la geografía. Bueno, ¿qué podríamos hacer con todo esto? Porque no me permite el tiempo hablar sobre esto en gran detalle, solo mencionándolos aquí y luego en la discusión, si ustedes quieren, podemos hablar más en detalle. A mí me parecen tres elementos bastante importantes, cuáles son importantes y centrales cuando hablamos sobre desarrollo curricular íntimamente vinculado a la formación docente, en mi opinión. Por un lado, tenemos este modelo de Gran Bretaña del desarrollo y estructura curricular, donde nos tenemos que preguntar cuánta geografía hay que estar, cuántos elementos didácticos y cuántos grandes desafíos como el desarrollo sostenible u otros elementos del currículo. No vayamos entrando en una situación como tal, donde casi ninguna parte de geografía existe y estamos hablando sobre cosas muy importantes. Somos súper pedagogizadas, pero no tenemos ningún contenido sobre el cual podríamos hablar. Segundo, esta perspectiva que a mí me parece explícitamente en el contexto español y otros también, la pregunta donde la geografía forma parte de otras asignaturas, como por ejemplo estudios sociales o ciencias sociales, estos tres elementos. Tenemos las asignaturas escolares, cuales no son dados de Dios, pueden cambiar y están cambiando, como estamos observando, pero la pregunta es si estas nuevas disciplinas realmente tienen una identidad disciplinaria o cuál es la disciplinaridad de una ciencia social y si existe esta disciplinaridad, cómo se ha desarrollado, o sea, el proceso de disciplinarización, cuál fue esto para la asignatura escolar. Y claro, la pregunta que a nosotros nos preocupa mucho, la desintegración de las asignaturas clásicas, digamos, geografía e historia, ¿está esto llevándonos a una desintegración de la disciplinaridad? O sea, ¿estamos enseñando a través de competencias genéricas sin ninguna conexión de disciplinaridad? Pues son elementos cuales podemos discutir luego y les agradezco por su atención y estoy pasando la palabra, o sea, el floor a la segunda presentadora. Muchas gracias. Donem lloc a la segona presentació, que serà del Valerià Paul, des de Santiago. Doncs primer de tot vull agrair la invitació a en Jordi per haver-me convidat. És un plaer estar en aquest fòrum i a més, per exemple, compartir la taula amb qui va ser la meva professora de geografia, que és la Sònia, o sigui, aquestes coses que la vida dona moltes voltes, doncs aquesta n'és una. He vist que hi ha gent que en sap molt, que estarà aquí, per exemple, he vist que hi havia la Pilar Benejam, que l'he llegida, i alhora us he de dir que ma germana, abans d'entrar aquí, que és professora de secundària, m'ha dit, però què fas tu parlant d'això si ets professor d'universitat? No hauries d'estar parlant d'això, no? O sigui, que em dona una mica de respecte estar aquí, però alhora us vull també, doncs, explicar quin és el context d'això, no? La meva perspectiva, òbviament, és universitària, però m'he dedicat força i li he donat moltes voltes perquè el meu alumnat, almenys l'alumnat que tinc a Galícia, i això és així des que hi dono classes, des del curs 2008-2009, ho veu com la sortida. És a dir, estan convençuts que és, no sé si per sort o per desgràcia, la sortida que tindran. Hi ha algunes excepcions, però en general és el patró. I això m'ha obligat molt, crec que com a professor de geografia a la universitat, a preocupar-me pel seu futur, perquè és que estan molt preocupats per això. I per això m'he implicat, per exemple, en el màster de secundària, que el Departament de Geografia té una petita part de la docència, doncs en diversos anys he estat impartint-lo, en part precisament per intentar entendre i veure i ajudar els alumnes en les seves inquietuds al respecte, no? Que crec que són molt rellevants. I d'altra banda, per una carambola d'aquestes també de la vida, doncs un grup de professors de secundària em va venir a veure el 2015 i em va demanar si em podia implicar en l'elaboració d'uns materials dins d'un projecte que porta consolidat més de 20 anys, després en parlaré a Galícia, que es diu Projecto Terra, i em van demanar el seu ajut. Això inicialment era només pels materials didàctics, va començar allà la col·laboració, però us he de reconèixer
que després va anar a petar a cursos de formació. Encara aquesta tardor doncs, m'han demanat que hi participés. Està sent un plaer immens, però són cursos que també, a més, m'ajuden molt a entendre, a posar-li termòmetre a la situació, perquè són cursos per professors de secundària i ja generen sempre uns debats molt interessants, no només sobre el que es planteja curricularment, que potser és alguna de les qüestions que parlaré a continuació, sinó també uns debats molt interessants sobre el que està passant, sobre la situació de fons de la secundària i de la geografia secundària a Galícia. I darrerament, també, ja porto 3 anys participant en un programa, que és un programa que es diu Ponte, és un nom molt evident, no? Programa Pont, que és perquè la universitat faci pont amb secundària, amb educació secundària, als instituts públics de Galícia. I també està sent una oportunitat molt bona precisament per fer aquest termòmetre, no? Per tant, participo des d'aquesta perspectiva, però sense de cap de les maneres voler envair l'espai dels professors de secundària que fan la seva feina de forma excel·lent i només faltaria que volgués fer-ho, no? Parlaré de 3 grans mons, de Catalunya mínimament molt poquet, però sobretot parlaré de Galícia i d'Austràlia. I dic això perquè em va demanar en Jordi doncs, que fes referència al món d'Austràlia, faré referència específica, però les reflexions seran una mica amb els 3 contextos en què m'he mogut al llarg de la meva vida professional com a geògraf. Com a geògraf sabem perfectament que la institucionalització de la geografia passa per la seva consolidació en tots els nivells educatius, no només a la universitat, que potser és el més investigat per part dels professors de geografia universitària, sinó també a secundària. És molt fonamental l'entrada a secundària dins del currículum de secundària de la geografia, que en el cas d'Espanya, com sabeu, almenys ve de la llei Moyano, si no d'abans, perquè hi ha algun autor que diu que fins i tot ve d'abans, és a dir, de mitjan del segle XIX. Per tant, des d'aquest moment, la geografia es consolida com una disciplina que és reconeguda a nivell social, a nivell polític, no? Per tant, és molt important la institucionalització de la geografia, no només entenent-la com una comunitat acadèmica universitària, que això crec que és un tema que tothom més o menys hem sentit a parlar, sinó que també té a veure amb la seva inserció a la secundària. Per què s'inclou a secundària, no? Aquí és el dubte que, d'alguna manera, al llarg dels anys crec que he intentat donar-li força voltes, en part també per veure els discursos que hi ha hagut darrere d'aquesta institucionalització. I crec que la millor clau de totes la dona un professor i un autor que tots coneixerem, perquè l'hem llegit moltes vegades, que és Lacoste, i en una de les seves consideracions, perquè aquest llibre tan conegut, no, de geografia, això serveix en primer lloc per fer la guerra, dona moltes idees. Es pot llegir com una crítica a la geografia vidaliana, es pot llegir com una defensa de la geografia, d'una geopolítica implicada, en fi, en múltiples direccions, però hi ha almenys en dos llocs que dona unes idees molt bones sobre la geografia, precisament a l'educació. No diu, la traducció és personal. Jo no tinc l'original en francès, el tinc en portuguès. De totes les disciplines que s'ensenyen a l'Institut, la geografia, encara avui és l'única que apareix per excel·lència com un saber sense la menor aplicació pràctica fora del sistema escolar. Cap esperança que el mapa pugui aparèixer com una eina, com un instrument. Diu, això segurament en aquests moments potser podríem pensar que està una mica superat, aquesta primera part, tot i que amb molts matisos. La segona, en canvi, és la que m'interessa i és la que anirà més la reflexió al llarg dels propers minuts. La imatge que ha de ser innumerables vegades produïda per tots els alumnes és, primer, la de la pàtria, com si es tractés no d'una construcció històrica, sinó d'un conjunt especial engendrat per la natura. Aquesta relació entre geografia i nacionalisme, ja sabeu, el nacionalisme no té per què estar declarat, no té per què anomenar-se estrictament nacionalisme, però òbviament és latent, està darrere, és el fil que m'interessa més i intentaré una mica anar desenvolupant els propers minuts. La geografia, per tant, s'ha tendit a desproveir d'aplicabilitat, d'utilitat. Insisteixo que això crec que en bona mesura s'ha recorregut molt a les últimes dècades. Estic segur que la Sònia parlarà en aquest sentit. Hi ha molts casos en què això s'ha aconseguit i en què s'està fent, però d'altra banda respon en última instància, i això insisteixo que és la tesi de Lacoste i crec que hem d'anar en aquest camí per reconèixer-ho, a un interès fonamental no declarat per l'estat-nació modern, que és nacionalitzar. I direu, nacionalitzar, això sona molt, molt exòtic, no? Bé, us recordo que encara no fa una dècada va haver un ministre que va dir en una seu parlamentària que l'objectiu del sistema escolar havia de ser espanyolitzar. Espanyolitzar, crec que ho entén pràcticament tothom, és una derivada de nacionalitzar. I direu, i això què té a veure? I això què té a veure amb la geografia?
Bé, és que en els debats parlamentaris, si els seguiu, si els heu llegit, doncs, per exemple, apareix gairebé sempre el fet de que no pot ser que un nen de Catalunya no sàpiga on queda Albacete, que no pot ser que un nen de Catalunya, per exemple, no, en aquest context, no sàpiga quins són els rius d'Espanya. Això apareix verbalitzat contínuament. No fa ni una dècada d'aquests debats, no he seguit els últims debats parlamentaris, em temo que haurà estat més o menys una cosa prou semblant, però ens dona l'atenció que això està sempre darrere. No? És a dir, que se saben les comarques, però no se saben les províncies, coses així van apareixent contínuament. És a dir, la qüestió, la dimensió ideològica de l'educació. És, per tant, instrument al servei del poder, diria Lacoste. No? Una pregunta que us vull fer. Això només afecta els instituts i les escoles? Això ho escrivim als geògrafs de la universitat i ens mirem amb la distància, no? La geografia de la secundària i no és el que fem nosaltres a la universitat? Òbviament que la geografia de la universitat també té una dimensió ideològica, tot i que tendim a pensar que la ideològica la fan a l'institut només, però òbviament també hi ha una ideologia darrere. D'aquí la presència del mapa per tot i exercicis deliciosos fets a Espanya. Per exemple, hi ha un article del professor Jacobo García Álvarez que ressegueix com era l'escola franquista i troba sempre que hi havia el mapa. Bé, a l'escola franquista sí, però en el programa Ponte jo em dedico a visitar molts instituts de Galícia i és que sempre hi ha el mapa. I segueix havent-hi el mapa a Espanya. Òbviament, en aquests moments no hi ha l'escut preconstitucional, però bé, el mapa d'Espanya segueix estant-hi. Per tant, la presència del mapa, d'un determinat mapa, òbviament marca les coses. Us recomano moltíssim la visita, si no hi heu anat mai, al Museu Pedagògico de Galícia, que està a Santiago de Compostela, i que té una exposició preciosa amb una recreació d'una aula, com seria una aula, a cadascun dels períodes històrics, amb objectes d'època. Aquesta és l'aula de la República, no? És la que em sembla més simpàtica, si em permeteu. I bé, hi ha un mapa. Però és que també, si mireu l'escola franquista, hi ha un mapa. Si mireu l'escola de restauració, hi ha un mapa. Sempre hi ha un mapa. El mapa sempre hi és. El mapa sempre podeu dir una cosa. Potser en aquest nivell, que diria aquest teòric, no, Bilic, del nacionalisme banal. És un nacionalisme que no reconeixem com a tal, però òbviament hi és, està present. D'acord amb Josefina Gómez Mendoza, amb Jacobo García Álvarez, o fins i tot amb el professor Souto, les comunitats autònomes d'Espanya han tendit a fer el mateix, a projectar els mateixos mapes, els seus, no, i fer exactament el mateix. És així? Doncs segurament tenim indicacions de que sí. Això és un exercici horrorós fet amb un llibre de text de fa 25 anys, però és un dels que utilitzo a classe per treballar. Dic horrorós perquè se'ls va córrer a fotre un mapa de rius a sobre de Galícia, a sobre del mapa de rius d'Espanya, el qual és, des d'una perspectiva cartogràfica, lamentable. Però, independentment de tot, el que us vull ensenyar amb això és que sembla que estigui fent aquest exercici exactament. És a dir, sobreposar el mapa autonòmic sobre el mapa espanyol i quedar-se tan amples. No? Això em porta a la qüestió de les escales. La justaposició, l'oposició d'escales en moltes ocasions és una qüestió que hauria de ser molt central en l'educació geogràfica i que no se li presta prou atenció i que provoca no pocs mal de caps. Això és en un llibre de text de secundària a Galícia. Quan s'explica el relleu d'Espanya, òbviament, per cert, explicant Galícia, aquest gris a Portugal, amb el text a sobre de Portugal, no? Cosa que és meravellosa des de la perspectiva gallega, perquè no sé si us n'adoneu, però bona part o la major part, i estudis fets sobre això, de la població gallega, doncs no coneix o no ha visitat pràcticament mai parts d'Espanya, però en canvi ha anat gairebé segur a Portugal, i en canvi, doncs, en la geografia que s'explica secundària, Portugal té sobre la lletra, o en tot cas està en gris, està en blanc, com si fos un altre planeta, no? Doncs bé, perfecte, això va així, i s'explica que el sud-est, aquí el rètol està una mica mal posat, però el sud-est de Galícia, en les muntanyes que són els anomenats Montes de León. Vale, perfecte, això el nen quan estudia, o la nena quan estudia el relleu d'Espanya, doncs s'ho pot estudiar més o menys, o més o menys bé, o més o menys malament. En el mateix llibre, quan hi ha el relleu de Galícia, perquè està en el mateix llibre, aleshores, al sud-est de Galícia no hi ha els Montes de León. Hi ha les serres sud-orientais, si no m'equivoco, i a més apareixen un munt de serres. No? Depenent de si estudies Galícia o si estudies Espanya, el nom de les muntanyes canvia. Clar, em direu, és una qüestió d'escala. Per al conjunt d'Espanya, els Montes de León són aquests que estan entre Galícia i Lleó. En canvi, per Galícia, doncs, són les serres del sud. Sí, vaja, però diguem-ne que aquí hi ha una contraposició d'escales bastant considerable i, a més a més, això crea una confusió bastant greu. No vull entrar en el tema, perquè no és el meu objectiu, de si és necessari que els nens estudiïn on estan aquestes serres. Això, en aquests moments, no m'interessa. Crec que és un tema que en podríem parlar llargament.
Però sí, en tot cas, que hi ha una contradicció, una contraposició d'escales constantment. Hi ha una necessitat molt important de tractar de forma adequada la interescalaritat i la transescalaritat en aquest sentit. No? Coneixeu tots perfectament la LOCSE i també el debat que va haver-hi a Catalunya pel Pacte Nacional per l'Educació, que crec que es van fer materials molt interessants, per exemple, el debat que s'ha fet en Ciències Socials per un canvi curricular era molt interessant en el cas català, però des d'aleshores, la cosa doncs, ha passat per moltes lleis, fins al punt que Polònia ha fet un vídeo molt interessant en la CRG en què surten totes les lleis espanyoles d'educació, que té un punt entre ridícul i patètic i, a més, humorístic, no? Perquè bàsicament és el percal que tenim de lleis educatives a Espanya que no cal que us expliqui. Bàsicament, el que cal retenir d'aquestes lleis, això és el que ens diuen els experts que han treballat tot això, és que es tracta d'una geografia que torna a un llenguatge enciclopèdic, a un llenguatge acadèmic, que projecta en bona mesura, si em permeteu, els debats acadèmics universitaris, els projecta a la secundària com si això fos útil, i un currículum que en termes generals és percebut per part del docent com un conjunt de normes burocràtiques que converteixen el docent, explica el professor Souto, en una espècie de registrador d'activitats sense tenir temps per valorar la seva incidència en l'aprenentatge de l'alumnat. És més, si em permeteu, i això és un exercici personal fet amb alumnes, no? Els alumnes tenen un cacau. Ja sé que em direu que totes aquestes paraules, objectius, continguts, estàndards, criteris, àmbits, competències, dimensions, actituds, algunes d'elles ja no són legals, ja ho sé, són de lleis anteriors. Però déu-n'hi-do, eh? Déu-n'hi-do el percal que hi ha de denominacions per entendre el que s'ha de fer en aquests moments o el que s'ha de treballar o quins són els abordatges amb una escola a Espanya. És a dir, en 25 anys o en 30 anys hi ha hagut un canvi constant, no només de normativa, sinó d'exactament com s'han d'abordar les coses, perquè hi ha un conjunt, no sé ni com anomenar-los, de categories que estan circulant i que creen un cafarnaum bastant considerable. D'acord? Tot i que ara, efectivament, es tendeix a parlar molt més de competències, però, per cert, en moltes ocasions, les competències que parleu a Catalunya no són exactament les competències, per exemple, que s'activen a Galícia. No? És interessant perquè jo, quan era petit, havia fet aquest exercici que expliquen en un llibre molt, molt bonic aquests autors, que són tots, crec, sí, de la Universitat Autònoma de Barcelona, de pintar els països. No? Jo ho havia fet, dic, amb el món EGB. No? En el món LOCSE, a més germana, no li vaig veure fer. Crec que no ho va fer i crec que no es feia. Curiosament, ara he vist a fills, a filles d'amics meus que ho han tornat a fer. No sé si és que es torna a fer, si és que s'havia deixat de fer, si és que mai s'havia deixat de fer, però torno a incidir en el mateix. Els que han estudiat això diuen que quan ens dediquem a pintar països, això no és innocent, perquè el que està marcant precisament és aquesta geografia de les diferències. No? A la universitat se li ha prestat molta atenció a la geografia del segon de batxillerat. Per molts motius. Un té a veure molt clarament amb el fet que és l'última geografia que tenen els alumnes abans d'entrar a la universitat. Això ha donat lloc a diversos articles, per exemple, un de la Paloma Ibarra, molt interessant, sobre aquesta assignatura, com està plantejada i com es contradiu el que es fa a segon de batxillerat amb el que es troben els alumnes a primera carrera. El qual és molt interessant, perquè hi ha una contradicció bastant, bastant flagrant. En tot cas, em sembla que és la geografia que millor compleix la premissa ideològica de la cost, almenys tal com es practica a Galícia, com ho explicaré tot seguit. Molt memorística, molt descriptiva, absolutament enciclopedista. Posats a treballar geografia d'Espanya, quina geografia d'Espanya? I simplement poso sobre la taula el fet que Souto ja als anys 90, però crec que li ve d'abans, i havia dit que entre la forma tradicional de donar geografia d'Espanya, relleu, clima, vegetació, hidrografia, població, i la forma alternativa, potser convindria optar per l'alternativa. Seguim tres dècades després amb la tradicional, o almenys això és el que posen els currículums oficials. Per exemple, la qüestió de l'organització territorial. Si mirem materials que hi ha per internet, ja ho veiem, banderetes, capitals, comunitats autònomes i, això sí, exactament com és la nostra Constitució, què fa el rei, què fan les Corts Generals i com es compon el govern. Això es contradiu amb la geografia que estem practicant a la universitat, que és prou diferent. Crec que no va per aquí. Entre explicar la nostra Constitució i com treballa el poder judicial i fer el que fem a la universitat, hi ha un salt, no sé si us n'adoneu, però absolutament insalvable. És més, a la universitat s'han arribat a proposar fer portades d'un llibre amb aquest mapa, que, per cert, quan es va publicar, al final es va posar al revés, el mapa, que crec que és una mica al revés, és donar el joc i donar a entendre quin és el debat territorial actual que hi ha a Espanya. No? La geografia que es fa segon de batxillerat, almenys en organització territorial, és dret constitucional o geografia? I si és geografia, quina geografia s'ha de donar? Perquè aquí
hi ha molts dubtes de fons. Per exemple, criteri d'avaluació B.1.2 del Decret 86-2015 de la Junta de Galícia. Explicar la organización territorial española y establecer la influencia de la historia de la Constitución del 68 mediante el empleo de mapas históricos y actuales. Bueno, això té alguns problemes bastant greus. Per exemple, que si ens llegim García Álvarez, veurem que no és veritat que hi hagi una projecció històrica en el mapa de les comunitats autònomes, o en tot cas és una veritat parcial. Donar a entendre que hi ha una correspondència amb la història és força problemàtic. Primer tema. Segona qüestió, si miréssim materials alternatius, com per exemple el documental, que potser alguns de vosaltres coneixereu, Història del Café para Todos, on s'explica, per exemple, per què van sortir les comunitats autònomes de Cantàbria, de Castella i Lleó o de Madrid, doncs seria interessant, però és que això, a secundària, almenys a Galícia, tal com està formulat, no s'explica. No s'explica. Estàndard d'aprenentatge, HB 11.2.1. Explica l'ordenació territorial espanyola a partir de mapes històrics i actuals. Hi ha una confusió entre el que és ordenació i organització bastant guapa. Això està en el decret, això està en el decret de la Junta. Estàndard d'aprenentatge XHB 11.5.1. Distingue los símbolos que diferencien les comunitats autònomes. Bueno, aquest ja és el paroxisme màxim. Quina deontologia geogràfica tenim? La geografia s'ha de dedicar a distingir, a diferenciar? Aquest és l'objectiu de la geografia? Pregunto, i sento ser una mica cruel i directe, però ens hem de dedicar a això. I, per cert, la geografia ens hem de dedicar a explicar com són les banderes? És una pregunta de fons, No només com són, sinó no explicar-les a les banderes, sinó que se les aprenguin, no? Perquè això és el que està, almenys, insisteixo, tal com està redactat i com es fa a la pràctica, us ho puc ben assegurar, en alguns instituts a partir dels llibres i del currículum, tal com es desenvolupa a Galícia. Uns testimonis del 2017, molt ràpid, us ho explicaré superràpid. Quan van haver-hi els esdeveniments, anomenem-los, l'octubre del 17 a Galícia, a Geografia, a Organització Territorial, no van dir ni mu. Jo conec instituts que no es va dir ni mu. En tot cas, es va fer molt interessant la història contemporània. La història d'Espanya es va fer. I es va fer parlant de la República, parlant d'autonomia i dels debats de la República. És curiós, els debats actuals, en el cas de les aules a segon de batxillerat a Galícia, pel que sé, els debats territorials es van tractar a història, però no es van tractar a geografia. Curiosament, ho dic perquè veiem on estem. Què es fa a geografia? Doncs com és la bandera de Ceuta. Alternatives. Hi ha molta recerca desenvolupada. Moltíssima, moltíssima. Per exemple, aquí la del professor Souto, que crec que és interessantíssima. La Pilar Benajam, la Sònia Ruiz també ha publicat molt. Hi ha molt escrit, òbviament. Un contrapunt als antípodes, i això em ve no només de la meva estança de geografia, com a professor de geografia a Austràlia, sinó també de la meva col·laboració aleshores en l'elaboració de materials perquè em van demanar un contrapunt en aquell moment. Simplement, permeteu-me que us expliqui, no com és el currículum, perquè és que no hi ha currículum, no hi ha currículum a Western Australia. Primera, no hi ha un currículum federal a Austràlia, no n'hi ha. I després, cada estat tria diferent com dona la geografia. I la geografia, en el cas de Western Australia, no hi ha currículum. Es fa en funció de quins són els interessos dels alumnes. I el que es tracta és que els alumnes siguin capaços de fer una argumentació geogràfica correcta. Punt. No hi ha currículum. Llibre de text desenvolupat el 2014, ho dic perquè és quan estava a Austràlia. Temes, tipus, la geografia dels riscos, els riscos atmosfèrics, els riscos biològics. Per cert, en el propi llibre posa que hi ha un perill molt interessant que hi hagi una pandèmia mundial. Oh, meravella! Difusió, adopció, adaptació, la contracció del món, la globalització, la geografia del futbol, la geografia de la música. Bé, mentrestant a Espanya, exactament amb la mateixa edat, 16, 17, 18 anys, els recursos i l'energia, la població espanyola, l'espai rural, les activitats del sector terciari i les xarxes urbanes i les ciutats actuals d'Espanya. Simplement perquè veiem com estem i perquè ens plantegem potser algunes coses i sento ser una mica punyent. A banda d'això, hi ha projectes d'innovació docent i amb això acabaré. A Galícia hi ha, òbviament, tot el treball del projecte Terra. Ja us he dit que n'hi ha molts, a Catalunya n'hi ha també, em consta, i en el cas de Galícia el projecte Terra porta 20 anys. Només us diré dues derivades interessants que em semblen molt interessants. Una és el tema dels intercanvis, els moviments, el fet que els alumnes surtin del seu entorn i que hi hagi una activitat constant de moviment. I, per cert, de moviment en Portugal. Tema interessant i que és molt rellevant en el cas de Galícia. I això és una activitat que s'ha dut a terme. Estem parlant de pràcticament 50.000 alumnes moguts en 20 anys. Són moltíssims gràcies a aquest projecte, tal com s'ha vehiculat, amb molts problemes, amb moltes qüestions que, òbviament, no us explicaré sol, però que crec que l'objectiu és interessant que veieu com s'ha treballat. I, d'altra banda, us he parlat
i amb això acabo, de que em van demanar que participés en l'elaboració d'uns projectes didàctics, d'uns projectes materials didàctics per secundària de paisatge. I el que em sembla més interessant és que m'ho han dit així, jo m'hi vaig veure implicar perquè m'ho han demanat, però la idea ja estava pensada, és que s'evita completament l'estructura d'un llibre de text. Hi ha 15 paisatges de Galícia, però no perquè se'ls estudien els alumnes, sinó perquè els alumnes aprenguin a partir d'aquestes fitxes a reconèixer un paisatge d'aquests in situ a partir d'una de les visites, és un dels objectius, i l'altre, a que aprenguin ells a elaborar la seva fitxa. No perquè s'estudiïn els paisatges, és intentar canviar i donar-li la volta a les coses tal com es fan. I, per exemple, aquí teniu un paisatge de la frontera amb les seves problemàtiques de la frontera i amb el joc de que depèn d'on et situïs, de que et situïs on et situïs, no veus on està la frontera. No identifiques on està la diferència de Portugal. Jo aquí, si no us dic on està Portugal, no ho sabeu. Està al fons, està en primer pla, està a la dreta, està a l'esquerra, està al nord, està al sud. No ho sabeu, perquè, òbviament, la frontera sobre la realitat no es veu, encara que els llibres de text tendim a fer això. I tampoc volem ocultar, per descomptat, les coses que són lletges. Els paisatges no són només les coses boniques. També són, doncs, les explotacions mineres, que a Galícia n'hi ha moltíssimes, i explicar els seus impactes i com s'intenta ordenar o no. Acabo. El gran art del professor de geografia rau precisament en saber mostrar la totalitat en tot i variar fins a l'infinit els punts de vista per mantenir sempre l'esperit despert i facilitar sense cessar noves conquestes. Crec que aquesta ha estat la idea bàsica i que és una idea de Reclus, de Reclus, que clarament el que ens deia és que no és tan important, doncs, saber coses des d'un coneixement memorístic, sinó molt més veure diferents perspectives i diferents punts de vista. Gràcies, 21 minuts, m'he passat un minut, ho sento. Soc professora de secundària i actualment doncs, estic de directora en un centre de secundària on s'imparteix ESO i batxillerat. I aleshores, amb la meva intervenció, doncs, bàsicament és una miqueta veure el lloc que ocupa la geografia, l'educació geogràfica en el currículum de la secundària, tant a l'ESO com al batxillerat. I després també una miqueta des d'aquesta visió que et dona la direcció, el fet d'estar en aquesta posició de lideratge pedagògic, cap administratiu d'un centre educatiu, doncs veure de quina manera en els centres educatius es pot contribuir a, doncs el que dèiem, a donar els elements per facilitar al professorat doncs acostar-se a l'educació geogràfica i mirar de contribuir doncs això, al manteniment d'aquesta matèria. Ràpidament, és a dir, aquesta ve a ser l'estructura de la meva intervenció, el que us comentava, la part més purament tècnica, de dir a veure quins són els elements d'aquest currículum, on està la geografia i després el que us comentava, quin paper, quin suport venen a tenir els centres educatius i els departaments didàctics i de quina manera les associacions disciplinars doncs, podrien contribuir. Per acabar fent una petita conclusió doncs, d'això, d'aquesta confusió que venim a tenir en moltes ocasions al professorat amb aquest nou currículum i també aquesta necessitat d'anar caminant cap a un currículum de supervivència amb el context d'emergència climàtica que ens trobem actualment. Com hem dit, venim a tenir un currículum des del 2015, que és un currículum que posa les competències en primer pla i estableix que les competències bàsiques venen a ser l'objectiu. Sí? Per tant, és a dir, la finalitat de l'ESO, la finalitat de l'etapa ve a ser això, al llarg dels quatre cursos, doncs, assolir les competències bàsiques agrupades per àmbits. Quins són aquests elements del currículum? Pues, les competències que les tenim en el centre, tant les clau, que són comunes i que hi han de contribuir tots els àmbits, a les competències bàsiques de cada àmbit, i també tenim continguts clau també per cada àmbit. I
per suposat, uns criteris d'avaluació. Aquestes competències clau doncs, venen a ser, com abans comentava el Jordi, des de contribuir a la ciutadania democràtica, hàbits d'estudi, igualtat de gènere, interculturalitat, la comunicació, les habilitats comunicatives també són una part molt central d'aquest currículum i aquestes competències. I al cap i a la fi, totes aquestes competències clau en els projectes educatius de centre les venim a recollir en els objectius dels projectes educatius. Com veníem a dir, és a dir, el currículum ve a estar organitzat en 10 àmbits, d'acord? 2 d'aquests àmbits són transversals. On ens queda la geografia i la història? Doncs el venim a tenir en aquest àmbit social, aquí juntament amb la cultura clàssica, l'economia i l'emprenedoria. I si ens n'anem cap a l'àmbit social, doncs ens trobem que aquest àmbit social, a la seva vegada, està estructurat en 4 dimensions: la històrica, la geogràfica, la cultural i artística i la ciutadana. Dintre d'aquesta dimensió geogràfica, doncs, podem trobar que el document guia que venim a tenir per part del Departament d'Educació, que va ser elaborat en coordinació, que hi va participar també el doctor Jaume Busquets, doncs venim a tenir dintre la dimensió geogràfica aquests 5 grans conceptes. Sí? Aleshores, després venim a tenir en l'àmbit social venim a tenir un conjunt de 30 continguts clau, dels quals doncs, 8 venen a ser aquests continguts clau que podríem atribuir a la dimensió geogràfica, que podríem qualificar de continguts geogràfics. Com s'organitza això al llarg de l'ESO? De quina manera els centres doncs, ho anem desenvolupant? Doncs, el propi decret també planteja una seqüenciació. I aleshores la seqüenciació que planteja és una contínua alternança de primer a tercer de l'ESO entre la dimensió històrica i la geogràfica. A primer de l'ESO, és a dir, una part dedicat al paisatge i una altra al que ve a ser coneixement del passat, prehistòria i història antiga. Segon de l'ESO, novament, el món medieval i després una altra vegada passem a la dimensió geogràfica amb l'ocupació del territori. Tercer, alternança de nou. I quart de l'ESO, únicament el que vindria a ser història amb el món contemporani i el món actual. I això realment és aquestes contínues interrupcions doncs realment no li donen gaire coherència a l'hora d'impartir aquesta matèria. I jo, per exemple, en el centre on treballo, ja des de fa uns anys, vàrem decidir que caldria donar una certa continuïtat i per aquesta raó doncs, vàrem decidir, a segon de l'ESO, doncs, únicament contingut de dimensió històrica i a tercer de l'ESO únicament dimensió geogràfica, per mirar doncs, el que dèiem, donar-li coherència, donar-li continuïtat, perquè aquestes interrupcions, la veritat, doncs, no et permeten moltes vegades que doncs, poder desenvolupar les competències realment. I això doncs, et pot topar amb prendre decisions com aquesta que jo us he dit, doncs, per exemple, si tens un llibre de text o un llibre digital, doncs el que venen a utilitzar és aquesta seqüenciació del departament, no? De dir-te, si aquí tens el llibre digital de segon de l'ESO, doncs aquí vens a tenir món medieval i aquí vens a tenir ocupació del territori. I és per això que aquesta mena de decisions d'organització interna en un centre doncs és més fàcil que es produeixi en un centre que elabora els seus propis materials que no pas en un que utilitza materials elaborats per editorials.
I en aquesta situació que estem de competencial, on les competències bàsiques venen a estar al centre, aquí ja us he comentat, estem en un exemple en el qual és un centre que a tercer de l'ESO es fa únicament dimensió geogràfica, però és clar, no està sola aquesta dimensió geogràfica. Aquesta dimensió geogràfica, a la vegada, doncs, també a l'hora d'avaluar, doncs, venim a tenir competències de la dimensió ciutadana. I després tenim també les competències de les dimensions transversals. L'aprendre, d'acord? I després vindríem a tenir competències de l'àmbit digital, com aquesta que us he posat aquí. Després, esclar, també venim a tenir el que comentàvem, els projectes educatius de centre, que també tenim els nostres propis plans. Aquí venim a tenir un exemple d'un centre que té un pla de millora de l'expressió escrita i que diu que de totes les àrees no lingüístiques doncs, també contribueixen a l'expressió escrita. I això ve a ser doncs, que també venim a tenir doncs, aquest 10% que has de recollir evidències sobre la competència de doncs, planificar un escrit, realitzar-lo i revisar-lo a totes les àrees. I quin impacte ha tingut la pandèmia? Sí? Pues, en molts aspectes, i en parlarem durant molt, molt de temps, però venim a tenir aquesta, la figura central del grup estable. I aleshores, aquests grups estables que havien de ser doncs, el més reduït possible, amb la menor quantitat possible d'alumnes i amb els equips docents el més reduïts possible, no? Que tinguessin el mínim de professorat. I també que el professorat estigués en la mínima quantitat possible de grups. Això ha suposat doncs, fusionar àmbits, d'acord? I aquí us he vingut a posar un exemple de trobar-nos doncs, que en el cas de la geografia i la història doncs, ha quedat integrada en un àmbit artístic i social i el mateix docent doncs, que primer de l'ESO fa geografia i història doncs, també imparteix visual i plàstica. Això en quant a primer i a tercer. I a segon de l'ESO és amb música i això passa també a l'àmbit lingüístic i al científic tecnològic. Ha estat una manera, doncs, com us deia, de fer front a aquesta situació de la pandèmia. En quant a la geografia del batxillerat, doncs ens trobem, ho ha comentat ja abans en Valerià, venim a tenir un currículum de l'any 2008, on també hi són presents les competències. Tenim unes competències específiques de la matèria de geografia, d'acord? Actualment, bueno, ja sabeu que és una matèria que està a la modalitat d'Humanitats i Ciències Socials, i actualment estem tots aquí a l'expectativa, ja que el departament doncs, ha fet públic que està treballant en un nou currículum de batxillerat. Es va sentint doncs, que és un currículum desfasat, que en quant a la qüestió de les PAU, etc. Però molt possiblement la raó principal vingui a ser l'elevat grau d'abandonament que ve d'aquells que comencen a fer primer de batxillerat que no arriben a promocionar a segon. Caldrà veure quina visió se li dona, però la veritat és que personalment a la geografia de batxillerat que tenim actualment, déu-n'hi-do el marge que ens dona doncs perquè, com us comentava, vingui a tenir una visió competencial i sortir d'aquella geografia tan encorsetada, tan decimonònica. I la qüestió vista, com us deia jo abans, de quina manera els centres doncs, poden contribuir a donar suport al professorat, a actualitzar els coneixements pedagògics, etc. Això és fonamental. Per una banda, els plans de formació que tenen els propis centres
i després les dinàmiques dels departaments didàctics. En aquí hi ha un paper fonamental que ve a ser, doncs, això, el Departament de Ciències Socials, Departament de Geografia i Història. Pensem que al llarg de la nostra carrera docent són múltiples les vegades que se'ns avalua. Sí? Des de les pràctiques del màster, actualment, doncs, en el centre, doncs, venim a tenir alumnat al qual, doncs, li has d'anar introduint aquests conceptes, doncs, de geografia escolar, amb experiències d'aula, etc. Quan el professorat s'incorpora a la carrera docent, quan accedeix al primer any d'interinatge, pràctiques contínuament, i són tutors del seu departament didàctic, l'estan tutoritzant, que l'estan guiant, i han de ser els departaments didàctics qui donin aquest suport. Per tant, tots aquells instruments que se'ls donin als departaments didàctics i els caps de departaments de cara a apropar-se a l'educació geogràfica, doncs vindran a ser en benefici de la geografia, perquè contínuament estem parlant allò de les dificultats del professorat de geografia i història per programar, impartir i avaluar continguts geogràfics, però anem a pensar en quina quantitat de documents, de guia venim a tenir per un professorat que, doncs, això, que venim a, ja fa temps que han vingut a sortir de la facultat, que sí, que molts venen d'història, però de molts llocs. És a dir, l'especialitat de geografia i història pot trobar-te des de gent que ha fet periodisme, etc. I jo penso que en aquest sentit hem de tenir materials, hem de tenir allò, publicacions, hem de tenir activitats d'actualització del coneixement pedagògic, en aquest cas, de la geografia. I ja per concloure, sí, realment tots aquests elements que venim a tenir del currículum, etc., és tot plegat, és força confús en quina situació acaben quedant el coneixement de l'especialitat, sí? Bueno, el coneixement en general. Sí? I això realment requereix, doncs, el que dèiem, d'una feina una feina molt interessant de diàleg i de treball i de coordinació en el si dels departaments i dels centres. El que comentàvem, el coneixement conceptual és fonamental, sí? Per construir i després per treballar la comprensió de qüestions del món real. I la geografia necessita, d'acord, que hi hagi una aposta molt, molt clara per part de les associacions de geografia, en aquest cas la Societat Catalana o la AGE, etc., perquè, doncs, es doni suport, d'acord, als que venen a estar a l'aula, i hi ha un personatge molt important que ve a ser el cap de departament, que és qui va acollint nou professorat i és qui ha de facilitar les dinàmiques perquè es vagin, doncs, això, es vagi desplegant el currículum. I dit això, doncs, per la meva part, jo ja estaria. Moltes gràcies. Moltes gràcies a tots tres per les vostres intervencions. I tenim una estona per fer preguntes i debatre, que serà també potser encara més interessant. I podeu escriure preguntes pel xat o demanar la paraula. Anem veient les vostres preferències. Si teniu preguntes, endavant. Soc Pilar Benejam. Hola, a veure, ara no, encara no et veig. Hola, Pilar. Endavant. Ja me veuràs. No, jo penso que Espanya, bueno, perquè el currículum és estatal, ja ho sabeu, i hi ha una part que és autonòmic, pues, en aquest moment estan de moda les competències
I com ha dit molt bé Valerià, el Pau Valerià, aquí estem canviant contínuament de vocabulari. I aleshores ara estan de moda les competències bàsiques o les competències o el que sigui. Clar, jo sempre he dit, i antes de que estiguessin de moda les competències, que sempre n'hem ensenyat, perquè que és d'una classe, que és ensenyar. Ensenyar és ensenyar un coneixement educant al mateix temps. Per tant, hi ha una part de contingut de coneixement i una part, al mateix temps que ensenyes, eduques. Per tant, al mateix temps que ensenyes qualsevol tema de geografia, estàs fent competències, sinó que fas. Vull dir que si no, jo no entenc l'ensenyament separant les competències dels continguts. No ho entenc. No entenc com es pot ensenyar sense educar. Vull dir que, per tant, ara s'han posat de moda les competències, tot són competències i no se fa atenció en els continguts. I jo me sembla que una cosa i l'altra són indispensables, inseparables. Segona cosa que volia dir, que molt, molt breument, és que em sembla que haurien de diferenciar amb educació l'educació general bàsica, així és dir, aquella que han de fer tots els ciutadans de tot el país i, per tant, que és una assignatura cultural, que li hem de donar cultura i que és cultura, cultura és entendre el món. I, per tant, és lògic que l'ensenyament general bàsic, obligatori per tothom, es digui ciències socials. I dintre aquestes ciències socials hi ha la geografia, evidentment. En canvi, jo crec que batxillerat és un moment en què hi ha d'haver geografia i ha de ser realment una ciència que es faci geografia. És a dir, hem de separar aquests dos elements perquè són molt diferents en quant a objectius. I en ciències socials el que ens passa a primària i a secundària és que hi ha molt més historiadors que geògrafs. Però jo trobo que les assignatures només tenen sentit a nivell obligatori si hi ha una connexió, una transversalitat, que el que dona és un coneixement dels grans problemes que hi ha al món. Diria, jo no ho sé. Fa temps que ja no dono classe, potser estic molt antiquada. Moltes gràcies, ja Pilar. Jo voldria fer una... Moltíssimes gràcies per la pregunta i bé, agraeixo molt que t'hagis adreçat. En relació a la segona qüestió, crec que la Sònia en sabrà molt més i en Peter suposo que amb una perspectiva comparada. En la primera sí que vull explicar potser una anècdota, però que potser no ho és, que jo he assistit a discussions numantines entre amics i familiars que estaven preparant les oposicions de secundària, que no tenien la diferència entre estàndards d'aprenentatge, entre competències, entre continguts, entre objectius, i el per cal és que és un mare magnum. O sigui, veritablement és una cosa que jo crec que és que... Bé, doncs sí, no, és que les dimensions, clar, són les que ens hem d'estudiar, són aquestes, ja està, no les posis en dubte. No sé, és que no sé si hem d'estar amb aquest tipus d'esquemes, amb tantes quadratures. I sí, efectivament, ara estem en el món de les competències. Us aposto, tots els que esteu aquí, que si no m'he equivocat som 30 i escaig, que d'aquí 40 anys crec que no se'n parlarà, que estic gairebé segur. O sigui, haurà canviat el llenguatge. No sé quin serà aleshores, en serà un altre, segurament. Però això va per modes, però és que és on passa el mateix en la geografia, eh? Vull dir, com a disciplina va per modes i per tant va canviant i això doncs estem en un moment a dalt de tot de la gràfica i després va baixant i decau i es parla d'altres coses, però potser hauríem de pensar més en el fons exactament en què és el que volem fer i jo crec que el dubte està en superar perquè encara estem atrapats, també ho ha dit la Sònia, almenys a segon de batxillerat estem molt atrapats en continguts molt descriptius, molt memorístics, i que generen molts problemes. És que, a més, això ho veiem moltíssim a primer de carrera, per exemple. És un tema que es veu molt clarament. Els alumnes ens diuen que la geografia que han fet fins a aquell moment els ha semblat avorridíssima i ens ho diuen sistemàticament i que estan allà perquè els agradava, no sé, pràcticament per qüestions genètiques, diria. És que és una cosa molt, molt forta. Hi ha excepcions, eh? Hi ha algun alumne que et diu no, jo he tingut un professor de geografia excel·lent a no sé on, perfecte. I a més els tenim localitzats a Galícia, ja sabem a quin institut hi ha un professor de geografia excel·lent. Però és que si no, en general, la perspectiva és,
és d'en Jaume. En Jaume Fondo, que estic molt optimista, en 30 anys. No he dit 40, he dit 40, perquè recorda que us he de pagar un dinar a 30 i escaig persones. Ara. Dius que en 5 anys està oblidat. Possiblement, possiblement. Però sí, això, que considero que cal que fem la reflexió de fons, o convindria fer la reflexió de fons. Moltes gràcies. Me deixes dir només una cosa? Puc dir una cosa? Sí? Sí, endavant. És que el batxillerat a secundària no es pot fer el programa, ni l'oficial, no es pot fer senzillament. És a dir, que jo no ho vaig fer mai. És a dir, si m'escolta alguna professora de geografia, és a dir, no es poden fer 14 lliçons importants en un curs. Se'n fa una cada mes. A fons, bé, sortint, fent experiències, anant fent tota classe de coses. Tota classe i amb una bona metodologia. I aleshores, què passa? Que si ho fas bé, aquestes 9 lliçons, que és una cada mes, potser no fas tot el programa. Però preguntin el que preguntin, saps dir 4 coses assenyades. Depèn molt de com s'ensenya. I hi ha professores que diuen, és que el llibre del text, és que el programa oficial, doncs que no el facin. És a dir, que facin un programa ben fet, però que els alumnes aprenguin geografia de veritat. I si l'aprenen de veritat, sabran contestar qualsevol dels 14 temes. No tindran un 10, però tindran un 6. Això és una opció. Si em permeteu unes paraules. Realment és, ara amb la intervenció de la Pilar, doncs tots ens hi hem sentit, tot professor s'hi ha sentit identificat. Jo potser ja fa uns quants anys vaig decidir que volia arribar bé, a gran, que em volia jubilar i que millor que realment fes una aposta decidida per allò que em veia amb cor de fer i defensar, que no va ser una altra cosa, dir quins són les grans qüestions de la geografia que vull que quan acabin aquest curs doncs hagin entès i els serveixi d'eina per comprendre el món. I d'aquesta manera doncs, t'acabes organitzant al voltant de grans qüestions com és doncs, això, la desigualtat, la globalització, sostenibilitat, interculturalitat. No? I amb quin objectiu? Doncs escolta, amb l'objectiu de veure si entre tots podem fer un món millor. I d'aquesta manera doncs, vas caminant, perquè realment és el que diem. El llibre de text és els llibres de text són una meravella, però potser, clar, per fer geografia escolar arriba un punt que potser els has de deixar de banda per poder treballar en condicions i amb la llibertat que en un llibre de text moltes ocasions pues, no la vens a tenir. I sí, certament, és això, Pilar. És que no és una altra cosa de dir què puc ensenyar per això, perquè comprenguin el món i puguin pensar en alternatives. Veig dues paraules. Ara ho he vist la mà de l'Asun i del Pep. Pep, per exemple, i Pep Oliveres. Sí, a veure, en primer lloc us felicito perquè ha estat molt, molt interessant tot el que heu dit. Això en primer lloc. En segon lloc, doncs, suposo que hi ha gent que ho està seguint per YouTube, per tant, som molt més que 30 i escaig, i que també, si el Lluís Oliver doncs, ho permet, penso que ells també poden formular preguntes i llavors que les facin arribar amb el Jordi Royo. O sigui, ha estat molt interessant. Jo penso que es plantegen una sèrie de problemes que continuen i que es passen a la universitat, perquè la universitat també, el Cafarnaüm que hi ha en instituts, es passa a la universitat. I es basa que el professorat universitari vagi omplint papers i més papers, competències, objectius, si això és de saber... d'estar, de saber estar, eh? Jo els vaig contestar als il·lustres pedagogs que jo sí estar dret, assentat i movent-me molt per la classe. I realment això és bastant angoixant o preocupant. Us dono les gràcies i també, Sònia Ruiz, sàpigues que la Societat Catalana de Geografia teniu tot el recolzament a través d'en Jordi Royo us hi podeu adreçar
i si convé fer alguna cosa, doncs escolta, estarem amb vosaltres. Ens cal reforçar els coneixements de la geografia a batxillerat i no fer quantitat de coses i al final no saber on són. La geografia, tu has dit, Sònia, que s'intentava millorar el món. Jo no sé si podem millorar, hi ha moltes coses, com està tot. El que sí que és important és explicar per millorar, que la gent entengui coses, per què les coses estan malament i quines possibilitats hi haurien de fer millor. Explicar d'una forma que s'entengui, jo crec que és el gran objectiu que ens hauríem de proposar. I llavors amb el Peter, a mi m'agradaria demanar-li si també aquesta inquietud que hi ha entre els professors de la importància de la geografia, si en Alemanya hi ha associacions que també intenten que la geografia vuelva a tenga un papel más determinante y que realmente no quede como un subapartado dentro de otro subapartado. Sí, Peter, si quieres responder, tienes el micrófono muteado. Sí, ahora. Sí, lo entendí bien, gracias. Sumando un poco lo que escuché, creo que poniéndolo dentro de un contexto mayor, a mí no me parece que la geografía es sobre ciudadanía global. Creo que es mucho más. Y lo que Morgan y Lambert dicen es muy, muy sencillo, pero no podemos reducir todo que la geografía es en educar ciudadanos para el futuro. Eso no es suficiente. Es una parte de la geografía, pero esto no es la misma cosa que están diciendo sobre conocimiento poderoso de la geografía. No podemos en el mismo instante tomar la geografía académica y decir que esto es el conocimiento más actual y mejor y luego trasladarlo en una educación para la ciudadanía global. Esto nunca funcionará. Y para mí es igual si tomo las unidades o provincias de España o la geografía del fútbol. Al final del día son conceptos geográficos con cuales yo tengo que trabajar. Y ninguno ni el otro, si no presenta esta estructura concepcional y ni el currículo australiano general de Australia, que solamente es un marco y luego los estados lo van concretizando, ni el español, si no va ofreciendo estas cosas, entonces nosotros no vamos siguiendo. Y adelante. La segunda parte que a mí me parece impresionante, cuántos pocos estudios tenemos en el mundo sobre mayores pensando dónde y cómo han utilizado su conocimiento geográfico a lo largo de la vida. Porque si estamos preguntando a los parientes, a los papás, ellos nos dicen dos cosas. Queremos topografía y queremos que la gente sepa dónde nos encontramos en el mundo y aquí en Alemania dónde podemos irnos de vacaciones. No son los conceptos genéricos de la geografía. Entonces, si estos papás van decidiendo cuál de las asignaturas hace lo que ellos quieren que haga, entonces creo que tenemos un gran problema. Y esto, en nuestro mundo académico y de formación geográfica, vamos perdiendo a preguntar a la gente por qué necesitáis otra geografía y cómo vamos cambiando esto, que la geografía realmente tiene que educarnos en una otra dirección. Y por eso la pregunta también, ¿cómo vamos a vincular estos conocimientos muy, muy básicos? Porque ni la física ni la biología no pone las preguntas porque vamos a aprender algo sobre el mundo biológico y luego vamos entrando en detalles, ¿no? El avance en el medio de la medicina no es la misma cosa que es el contenido de la biología escolar. Entonces, ¿por qué nosotros en la geografía siempre vamos preguntando estas grandes preguntas? Son importantes, pero por un lado, porque no tenemos un currículo con conceptos de nuestra asignatura cuales deberían y podrían ser sólidas y no siempre cambiando a lo curso de lo que nos permite este currículo de sobrevivencia en la estructura canónica de las asignaturas. Pues entonces lo que yo pienso es que necesitamos saber cómo podemos comunicar lo que el alumnado se está interesado, claro, con lo que sirvió como conocimiento geográfico a lo largo de los años y con qué tipo de educación la investigación universitaria piensa que se requiere en el contexto de la educación secundaria. Son cosas muy diferentes y a mí me parece siempre muy difícil
cuando geógrafos y geógrafas de la geografía física y humana entran y me tratan de decir qué es que debería entrar en el currículo de secundaria. Es un mundo completamente diferente y creo que en la epistemología de esta asignatura han pasado muchas cosas y ahí tenemos que entrar y mirarlo. Esto todo dicho, me parece importante decir que no es solo el desarrollo sostenible, que ahora es importante, pero mirando el prognosis para el futuro, son tantas cosas que no sabemos dónde empezar a educar. Y es importante saber que los alumnos nos dicen que es importante saberlo, pero a mí me falta un poco el conocimiento climático poderoso que podremos ofrecerlos, ¿no? Me falta también cómo vincularlo en decisiones con la migración que hemos visto. Todo eso que la geografía debería conectar a lo largo de conceptos, ninguna de los documentos curriculares que he presentado lo pueden ofrecer. Entonces, para mí esta es la pregunta, ¿cómo podemos tener un currículo bastante abierto y aún más importante, cómo podemos formar el maestrado y no solamente en la universidad, sino los cuales enseñan la historia? ¿Cómo podemos darles conceptos geográficos para que puedan enseñar estos contenidos y conceptos? Esto me parece la pregunta aún más importante que los documentos curriculares y los libros de textos. ¿Cuáles son como son? Pero este es lo que a mí me parece a nivel europeo muy importante, porque en este formato nadie necesita la geografía. Es la verdad, ninguno de los gobiernos realmente necesita la geografía a través de las geografías nacionales que Valeria presentó, ¿no? Y ahí la historia está presentando alternativas mucho mejores que la geografía está haciendo. Entonces, para mí no es una solución decir que solo educación para el desarrollo sostenible ni ciudadanía global, debe de ser un poco más. Y esto creo que solo en el contexto regional se puede decir qué es que esta asignatura debería ofrecer. Y la última cosa que a mí me parece interesante, la geografía española mirada desde afuera ha tenido este curso muy interesante de geografía aplicada a lo largo de las décadas. A mí me parece muy interesante porque no se vincula entonces con esta dimensión aplicada de ordenamiento del territorio, etcétera, etcétera, cual realmente tiene una dimensión aplicada. Pero a mí me parece interesante cómo esto no aparece tanto ni en documentos curriculares, no, ni en la discusión con compañeras y compañeros de España, porque esto en los Estados Unidos hemos visto que fue realmente el primer paso de reintroducir la geografía, mirar cómo el público está viendo esto, cómo los sistemas de información geográfica se utilizan y luego esta asignatura es importante. Entonces, para mí la pregunta es también cómo entramos ahí con la geografía aplicada que se necesita en el contexto del mercado y también cómo podemos ofrecer algo más aplicado para el alumnado también. Pero bueno, son solo preguntas desde afuera que yo no puedo tanto solucionar, solo estoy viendo qué está pasando por los colegios, voy observando clases y miro estas grandes perspectivas diferentes dentro de España, pero ustedes tienen las respuestas. Gracias. Tenim dues mans, l'Asun Blanco, que la tenia fa estona. Hola, Asun. Hola, bona tarda. Bueno, ara va una mica canviant, eh? Ara ja queda fora de context, però era per al·lusions a Valeria i coses que plantejàvem també en una discussió més privada. Pero ahora Peter lo ha comentado también, ¿no? En la formación de nuestros formadores. Y el tema va en cuestión de qué papel jugamos para cambiar a esos maestros y a esos profesores de secundaria que no son geógrafos. Actualmente, ¿qué rol cumple el dichoso máster de secundaria en nuestras vidas? Y qué engaño enorme desde el ministerio hace a esos pobres sociólogos, antropólogos, arqueólogas, periodistas. Ya no, ya los historiadores ya me parece bien, ¿eh? A estas alturas. Que sean capaces de llegar a un aula y se te vayan de clase completamente frustrados, o frustrados, ja no sé com es diu, que se li ha demanat una nota de tall enorme, perdona, Peter, una nota de tall enorme, un dineral per a pagar,
una supuesta entrada a ser funcionario para una asignatura de la que no tienen ni un mínimo concepto. Unas leyendas urbanas en su mente, como que en invierno hace más frío porque estamos más lejos del sol. Y eso nos lo estamos encontrando todavía, día a día, en nuestra universidad, con graduados que llegan de su formación. Y pobre gente, es que no tiene la culpa, pero alguien les está engañando. Y cuando llega el momento de encontrarse ante las aulas o ante un profe universitario, profesora universitaria, que intenta decirles que las cuatro pastillitas que le va a poder dar en 17 horas de clase, 17 sesiones como mucho, los cinco cursos o los cuatro cursos de geografía, y decirle que descubra dentro del currículum de todo secundaria, que intente incluso en los temas de historia ver qué conceptos y qué elementos de geografía hay, por qué las civilizaciones se desarrollan en Mesopotamia, por qué los romanos llegan hasta donde llegan, por qué... imposible, porque la pobre socióloga que se me fue de clase el otro día porque se moría ante la climatología y los conceptos mínimos, que si el pobre Strahl no nos cogiese por banda, nos mataría para poderle explicar el escalfamiento diferencial. Es imposible, no puedo, ni siquiera puedo pretender introducir unas pastillitas porque se agobian. Se agobian de tal manera y ven la magnitud del desastre con el que se encontrarán en clase. Que a mí se me fue de clase el otro día. Vale que no es lo normal, pero ¿qué estamos haciendo? Y esos serán los que luego, es que ahora me lo encuentro en mi piel, y están, tengo un economista dándole geografía e historia a mi hija en tercero de ESO. Claro, listas, todas las listas de los países del mundo, todos los ríos, montañas, valles, todo en listas. Claro, cuando consigo encontrar el currículum francés y un poco de material online francés y las pastillas de... Bueno, pues nos ponemos aquí las dos, pero no me lo tengo que trabajar yo porque no es la idea de... Es la frustración entonces como madre, ¿no? ¿De qué manera la globalización y los temas de la globalización no se dan nunca? Nunca, porque están al final, si es que en algún momento aparecen, y es muy difícil que alguien llegue a hacerlos porque, pobre gente, no les da tiempo hacer esos 14 temas, como decía Pilar. Entonces, tenemos que luchar porque el currículum de geografía sea mejor e intentar hablarlo con el ministerio y con las autonomías. Pero cuando estamos ante los que serán los futuros profesores, tampoco tenemos ninguna capacidad para poderlos cambiar cómo los formamos. Y ese es nuestro futuro. ¿Cómo esos profesores van a hacer que los alumnos quieran, amen la geografía, les interese la geografía? Disculpa, me emociono, pero es que me... Peter, ¿quieres contestar? ¿Y Valeria también? No, primero Valeria, puedes, si quieres, luego sigo yo. Bé, molt ràpid. L'Asun m'estava dient per WhatsApp, no? Perquè hem compartit tots dos donar classes al màster de secundària des de la perspectiva del Departament de Geografia de les respectives universitats. I és un percal, és que és un percal. És un percal que es combina amb moltes coses. Primera, la discussió, aquí la Pilar hi és i en podrà parlar molt més, i no em posaré al fons perquè no m'hi puc posar, entre els anomenats departaments de didàctiques específiques i els departaments temàtics, diguem-ne geografia o història, i què ha de donar cadascun. La discussió entre aquests dos i què ha de donar pedagogia. I per acabar-ho d'adobar, per si no fos prou complicat, què s'ha de fer en el màster globalment, si és donar legislació al que dona el govern o és donar altres perspectives. El tema és molt complicat, és molt complicat. I això, efectivament, com explica l'Asun, succeeix en un màster d'un any en què hi ha alumnes que tenen unes notes estel·lars, perquè han fet, són els millors, estan amb unes esperances altíssimes posades i es genera una frustració brutal. De fet, jo el que faig, perquè efectivament també tinc
tinc poques hores, no dono climatologia, és que no dono res a tot això, és que no dono això. El que faig, bàsicament, és primer que reconeguin en què entenen ells per geografia, és per on comencem, llavors els hi faig fer un pòster, a veure què fan, i efectivament surten, és obrir la caixa de Pandora i surten tots els horrors, les llistes de països, les frustracions terribles, excepte els que venen de geografia, en general la resta ens veuen. El més simpàtic que ens poden arribar a veure és Rec, que és un ogre que és més o menys simpàtic, perquè a partir d'aquí cap amunt. La resta és horrible, bàsicament odi. O sigui, fins i tot us diria odi, i això m'ha passat en moltes ocasions. Aleshores, és que donar la volta, això no és senzill, o sigui, és força complicat, sobretot si a sobre tens el ministeri explicant el que has de fer, que és que, clar, tampoc és que sigui meravellosa la geografia que s'ofereix. Aleshores, o que estan els currículums, aleshores és molt complicat, és molt complex, però crec que és la nostra feina, o sigui, és el de sempre, no? Ens paguen per això, doncs, per tant, hem d'intentar fer-ho el millor possible, que estic segur, Assum, que ho fas bé, i és així. I abans en Peter ha parlat del tema d'Austràlia, és que clar, és que és un altre planeta. És que sí que hi ha unes indicacions federals, però és que les indicacions federals hi ha ministres d'estats, que jo els he sentit, perquè els he sentit, dient que ells són sobirans i que no volen seguir el que diu la federació. Sí, imagineu-vos utilitzar l'adjectiu sobirà, això ho he sentit, per part de la consellera d'Educació o del conseller d'Educació de Catalunya i dir no, és que sóc sobirà i el que em digui Madrid me la repampinfla. I aquesta sobirania, en el cas de l'estat que estic parlant, era per dir que ell no vol fer un currículum, que el ministeri no vol fer un currículum a l'estatal perquè cada institut ha de decidir el que vol fer a geografia. Clar, és que és meravellós. O sigui, és que és un model superdiferent. Clar, llavors, doncs, sincerament, m'agrada més l'Austràlia que no fer els rius d'Espanya. Sincerament, sento frustrar-vos si per vosaltres això de on neix el Guadiana, que com tots sabem no acaba de néixer enlloc, i on desemboca el Guadiana, que això està una mica més clar, us sembla que és un contingut fonamental per la vida, però a mi, sincerament, no m'ho sembla. I em sembla força més interessant, doncs sí, que ens sapiguem moure pel món, per exemple, entenent les dinàmiques globals, per exemple, com acaba d'explicar l'Assum. Gràcies. Bueno, pues dos cosas con esto. Yo tengo estudiantes de primaria ahora por la primera vez en el quinto y sexto. Ya no existe geografía como asignatura independiente y desde 5 años tenemos este problema que tengo 2 horas, 16 semanas de darles introducción a la geografía y si eligen y si no se van a la historia, vienen para 2 horas más en la maestría para la didáctica de la geografía. Entonces, claro, primaria es otra cosa, porque podríamos decir que la complejidad de los procesos, de estructuras no debe de ser tan desarrollada, que podríamos decir que es suficiente un poco menos. Pero conectar ahí los conocimientos que ellos tienen, y tienen conocimientos muy profundos de geografía, pero de geografía vivida, ahí es que yo siempre empiezo a trabajar con ellos y, bueno, francamente dicho, no es mucho más que una geografía que por lo general a nivel global tenemos después de 8 o 9 años de geografía escolar, pero es suficiente para entender cómo funciona esta asignatura de la geografía. Entonces, en el curso de didáctica, entrando a través de los procesos, conceptos didácticos que ellos conocen, darles qué significa la geografía es lo que yo he tenido mucho éxito, pero la segunda dimensión es lo que el gobierno mexicano hace, que tienes que darles un libro de texto súper desarrollado con detalles de tareas diversificadas, lo que sea, incluso un currículo de 200 páginas que te dice cómo enseñar cuál capítulo, por qué y cómo se vincula este con el otro. Esta es la única cosa que yo veo en un contexto, si no no tienes la inversión en la formación docente, en una asignatura, pues esto tienes que hacer porque la gente, claro, lo más sencillo es el libro de texto y entonces el currículo que te explica todo. Y es triste, lo triste como lo es la única posibilidad para entrar a un nivel donde por lo menos desde el nivel central existe un control de, digamos, conocimientos básicos. Y esto es el único instituto de geografía de la Ciudad de México que está haciendo a través de los libros de texto, porque saben exactamente que si ellos no le hacen, en los estados no hay departamentos de geografía y los normales superiores no lo están haciendo.
Y la otra cosa que me parece muy interesante, porque no solo son historiadores y otras personas, sino los mismos geógrafos, ¿qué tipo de geografía estamos impartiendo a las universidades? Que es tan lejano de una conexión sistemática de la disciplina, que tengo yo ahora un currículo muy abierto en Berlín, que la gente dice que no lo puedo enseñar, no sé cuáles ejemplos puedo enseñar y no sé cómo conectarlo con conceptos de geografía. Gente licenciada en la geografía, porque el conocimiento súper especializado que han tenido en la climatología, en la geografía humana, después de 5 años en la universidad, todavía no les da los conceptos de geografía que necesitan para dar esta diversidad de los contenidos en un currículo siempre cambiando y cambiando y cambiando. Entonces, esto para mí es la otra dimensión, pensar. La formación de geógrafas y geógrafos es una cosa, pero la formación docente necesita otro tipo de geografía, no más sencilla, sino mucho más sistemática y menos especializada. Y mientras los departamentos de geografía no entienden esta cosa, y es pura pereza en mi contexto, porque no quieren dar otro curso para los estudiantes de maestría. No significa esto que son estudiantes de segunda clase, significa que los das exactamente lo que necesitan cuando van a los colegios, pero pueden entender también cómo se desarrolla la asignatura. Ellos no necesitan todos los detalles de investigación más nueva porque nunca lo van a hacer, pero tienen que entender cómo voy a aprender estos nuevos conceptos y investigaciones después de 10 o 15 años. Y la otra cosa es la formación continua, que en Alemania, en ningún país, no he visto yo un concepto bueno que te pueda ayudar y puede servir para desarrollar lo nuevo a lo largo de los conceptos didácticos. Y ahí, última cosa que a mí me parece realmente fatal, una didáctica de la geografía que se está desarrollando a nivel global en estos momentos en una disciplina empírica, investigadora, que es muy importante, pero se está olvidando de este papel muy importante de unir lo que está pasando en aulas con lo que está pasando en la universidad, en la comunidad académica de geógrafos y geógrafas. No digo que deberíamos regresar a escribir libros de texto, pero sí digo que nosotros tenemos que ofrecer algunos ejemplos cómo puedes concretizar este currículo regional en Australia u otro lugar, porque muchos maestros y muchas maestras no van a tener ni idea por falta de formación, por falta de interés o por falta de, bueno, por miedo. Y entonces todo esto a través de los departamentos de didáctica deberíamos tener. Y veo mucho, mucho, mucho de trabajo conceptual que para mí, solo en el mundo anglosajón existe la geografía basada en conceptos básicos. Ni la geografía alemana ni la geografía española lo tiene tanto, pero esto para mí es la solución. Pero esto, lo siento mucho, no debería de ser mi cosa que yo como de la didáctica tengo que desarrollar, sino por favor los geógrafos y las geógrafas que lo hagan, porque ellos lo están trabajando en la investigación y que ellos se dediquen a estos aspectos. ¿Cuáles son los conceptos céntricos de la asignatura? ¿Con cuáles conceptos trabajáis y por qué esto es necesario para la sociedad hoy en día? Y mientras esto no está pasando, creo que vamos a hablar sobre estos desafíos cada 10 o 15 años, porque así vamos en dos direcciones en la geografía académica y en la geografía escolar mientras este existe. Por eso yo digo que estos conceptos son los únicos que he visto y es mucho trabajo y para personal universitario significa no escribir los artículos, que son tan importantes, sino escribir un libro de texto para la enseñanza de primaria, cuando cientos y cientos de estudiantes lo pueden leer. Pero luego entro en la reunión y se me dice, bueno, tú tienes solo 3 artículos y yo tengo 15. Pues sí, pero luego tengo 300 de estudiantes de primaria, cuales leen algo y si tengo un poco de suerte, entran en las clases y dicen, mira, en la universidad logré de entender que no entendía en la secundaria sobre vientos. Y lo voy a enseñar porque luego me llegan en clase con libros de climatología y dicen, ahora ya sé, puedo trabajar. Sé que no es mucho optimismo, pero 5 años lo voy viendo ahora, que está pasando poco a poco.
Y a mí es mejor entrar así en diálogo con no geógrafas, no geógrafos para poder entrar a nivel de primaria. Luego de secundaria es mucho más complicado y mucho más dramático, creo. Gràcies. Tenim una pregunta que potser serà la darrera, de la Glòria García. Endavant. Sí, hola. Gràcies per deixar-me intervenir. A veure, primer de tot, estic molt satisfeta d'estar participant en aquesta roda, en aquesta taula redona, perquè bé, m'enduc moltes coses. Parlo des de l'experiència com a docent de geografia secundària, a l'ESO i al batxillerat. Fa molts anys que imparteixo la matèria i bé, estic d'acord o no amb segons quines coses s'han dit en quant a la visió que els currículums donen de la geografia. Val? Crec que fem una lectura excessivament realment academicista, sí que la critiquem, però ens costa molt sortir del motlle de que hem de treballar la geografia a partir dels continguts curriculars. I bé, aquí ha sortit el terme competències. Si jo us faig la valoració de la meva experiència, quan jo he intentat portar a l'aula el pensament geogràfic, la terminologia geogràfica i la perspectiva geogràfica i integrar-la fins i tot en continguts més pròpiament d'història, sempre he tingut la sensació que l'alumnat sí que aprenia geografia, però sempre a través de la via de la interdisciplinarietat i des de la via de intentem aplicar allò que és el pensament geogràfic a l'experiència de l'alumnat, no? Jo soc partidària de treballar més a nivell potser de geografia local, de plantejar los reptes que són propers, de fer-los, de portar-los de la mà, fer una lectura de la realitat a partir del que veuen, de les experiències, d'allò que passa a la ciutat, al poble, al seu barri, val? I intentar entrar a partir d'aquí amb el que és el pensament geogràfic. Val? Quan arribem a segon de batxillerat, llavors xoquem amb la dura realitat que és el currículum i unes proves de selectivitat que han de superar. Jo m'he trobat en la diatriba d'intentar introduir petits reptes de recerca per intentar treballar una geografia potser més global i més interrelacionada i, en canvi, ells demandar doncs anem a centrar-nos en el llibre perquè després em faran preguntes a l'examen de selectivitat i no sabré com articular un discurs, d'acord? Jo soc especialista en història contemporània, jo no soc geògrafa, però jo he anat estimant la geografia a mesura que l'he anat coneixent i em sumo a les idees que han aparegut respecte a com és de dur formar el professorat nou, com és de complicat introduir-los en noves metodologies que facin introduir això, aquesta perspectiva geogràfica en tot allò que es fa a l'aula. La geografia està tot arreu. Està en la història, està en l'economia, està en on treballem cultura i valors. L'ésser humà viu en un entorn geogràfic i, per tant, són elements que hem d'ajudar a que ells percebin. La geografia no és un element estrany, desconegut, i no només són rius i muntanyes, sinó que és l'espai en el que vivim. Val? Només volia fer-vos arribar aquesta, no? aquesta experiència que he anat guanyant amb els anys. No sé si vaig i estic en el camí adequat, però treballar d'aquesta manera m'ha generat moltes vegades molta satisfacció. La Pilar abans ho ha dit, no? La Pilar Benejam, no cal treballar els 12 temes, treballem 8 i treballem-los bé, treballem-los a fons i garantir que aprenguin, i que aprenguin i que adquireixin aquest pensament geogràfic. Gràcies per la jornada. Moltes gràcies. Si no hi ha més preguntes, ho aniríem deixant aquí, que portem gairebé 2 hores i en aquestes hores suposo que l'atenció és difícil de mantenir. I aprofito a recordar que el proper acte de la Societat Catalana de Geografia és el 14 d'abril, que serà la conferència de Perla Sussman de la Universitat de Buenos Aires, que és docent de la carrera i de Geografia, i parlarà del el punt de vista en la creació del paisatge de les catarates de l'Iguazú. Farà aquesta conferència el 14 d'abril. I també pel públic de YouTube, que encara no sabem les dades, però em sembla que seran considerables, doncs animar-los a fer-se socis de la societat i a seguir participant en debats com aquest i a parlar més de didàctica i de la docència, que potser en parlem poc i cal parlar-ne més. Doncs, si no hi ha res més, moltes gràcies a tothom per l'assistència, per la participació i especialment als ponents per les vostres
fantàstiques aportacions, els tres, Sònia, Peter i Valerià. Moltes gràcies per tot.